Castillejos. Aquí el Joel, el Jonathan, aquí. Ha sortit el fenòmeno. Ara despega el dedo. El Yuri aquí davant. El sostre està a 1100. Amb això, difícil per saltar. Jo he pujat a 1.300 o 1.400 al darrere del núvol, a cara oest, i anava a 22 per hora, allí darrere, d'oest. Avui Castis no mos ha deixat marxar. No es pujava més de 1.200 i això quasi dins el núvol. I bueno, ara passeget cap aquí. A fer una volteta per aquí, que no mos deixa fer res. Allí és Castis, mira on està el núvol. Està 100 metres per damunt del despegue ara. Per què he remuntat? Perquè ja no ho veia massa clar. Dic, no arribaré ni a l'aterratge. Aquí ara amb l'Edu
Neta-la aquí l'Edu, la bèstia parda. La bèstia parda aquí. Edu! Neta. Pues aquí, un bolete pels Castis, bueno, a Estefano. I aquí el Jonathan, ué! Un giro més i ja mos fotem a dins. Ué! El fenómeno. Aquí els Castis. Mireu quin sostre se mos ha quedat. Una mica més i està pel despegue. En fin, que avui no ha set la Conflu. Forjat, guapo el poble, guapo. Bueno, el mar allí davant, això són els Castis. Els Borges del camp allà al davant, al fondo. El Forja. Tira per tot arreu, ara està girant les descendències. El Forja des de l'altre costat. I Termicón, i Termicón.